Molt bona nit. Benvinguts a esta velada musical que forma part de la celebració de Santa Cecília, patrona de la música de la nostra estimada Societat Musical Vila de Bocairent. Primer que res, voldríem agrair de tot cor la indispensable col·laboració de la parròquia i les Mares Carmelites Descalces que han fet possible que aquest espai avui es convertisca en un punt de trobada per a l'art i la cultura. Esta nit hem preparat una proposta singular i molt especial. Si bé la música vocal lírica ens acompanya de tant en tant, avui tenim l'oportunitat d'escoltar la veu d'un contratenor, una tessitura que no és la veu més habitual en el món líric i que ofereix una sonoritat fascinant i eterna. Una veu que ens connecta directament amb l'època del barroc. Esta veu és la del jove donzillent Luis Belda Cerdàs, que ha preparat un programa versàtil i ric, acompanyat al piano per la sensibilitat de Loreto Belda Pérez. El concert s'emmarca també dins dels actes que la Societat Musical Vila de Bocairent ha començat recentment per celebrar el seu 30 aniversari i que al llarg de l'any ens portaran a celebrar i a tindre distints actes que anirem comunicant fins a Santa Cecília del pròxim. Bé, abans de començar, anem a presentar els dos protagonistes d'avui. Luis Belda Cerdà naix a Ontinyent en 1992. Comença els seus estudis musicals a l'Escola de Música Mestre Ferrero d'Ontinyent, on s'inicia amb solfeig amb la professora Mila Rosa Molina i amb el trombó amb el professor Paco Nájera. Continua els seus estudis en el Conservatori Professional de Música Josep Melchor Gomis d'Ontinyent, on fa la doble especialitat trombó amb el professor Jesús Gascó i cant contratenor amb la professora i soprano Ruth Weber. Posteriorment, continua formant-se en l'Escola Comarcal de la Vall d'Albaida, on obté els cursos de fa solo. A la mateixa escola comarcal estudia direcció de banda amb José Rafael Pascual Vilaplana, anàlisis amb José Miguel Fallos Jordán i Tomàs Giladel i instrumentació amb Ramon García i Seguí. Esta formació la complementa assistint a diverses masterclass, cursos i conferències tant de trombó, cant, direcció i composició amb professors com Edmundo Vidal, trombó solista de l'Orquestra Nacional d'Espanya i director d'orquestra i banda, Ricardo Mollà, trombó solista, i Pablo Soler, professor de trombó de l'Escola de Música al Libitum d'Ontinyent. Amb els cantants, la professora Ana Luisa Chova i la soprano Ofelia Sal, i també amb directors d'orquestra com Enrique García Asensio. Com a trombonista, Luis Belda és músic i membre de la Junta de la Unió Artística Musical d'Ontinyent, banda actualment dirigida per José Miguel Fallos Jordán. Va ser membre de l'Orquestra Simfònica de la Ribera i de l'Orquestra Simfònica CaixaBank. Com a cantant, va participar en el programa d'Antena 3 La Voz 2025, on va interpretar l'ària Voy que sapet, de l'òpera Le Noche de Fígaro de Mozart. Actualment, rep classes particulars a la ciutat de València amb un dels grans contratenors internacionals, amb l'ucraïnès Konstantin Deroy, cantant de l'Orfeó d'Eduardo Torres d'Albaida, dirigit per Josep Albert Cellers i Camps. Ha sigut personatge principal en dos òperes. Il Campanello, interpretant el paper de Spiridione Sibende Don Aníbale, i Dido Gineas, interpretant el paper de Esperit. Les dues òperes realitzades pels alumnes i mestres del Conservatori Professional de Música Josep Melchor Gomis d'Ontinyent. Com a compositor, és membre de l'Associació de Compositors de Música per a Moros i Cristians. El seu catàleg consta d'obres per a dolçaina i percussió, per a banda simfònica, música per a les festes de moros i cristians i per a instruments solistes i piano acompanyant. Algunes d'elles es poden escoltar al seu canal de YouTube i també estan enregistrades a diversos CDs de música per a moros i cristians, com la marxa cristiana Gran Astur, el CD del Guardià, interpretat per el Cercle Musical Primitiva d'Albaida al Gamell, una pita dirigida per Saúl Gómez, i dedicada al primer tro de la comparsa Astur d'Ontinyent l'any 2013, amic de la família del compositor, o la marxa de processó al caure el sol, al CD La Terra al Fruit, interpretat pel grup musical Albaida, dirigit per Ferran Sánchez, i dedicada a la Capitania Cristiana 2020-2022 de la comparsa Llauradors d'Ontinyent, de la qual el compositor és membre des de 2014. Per últim, com a director, ha dirigit bandes com la Unió Artística Musical Ontinyent, la Nova de Xàtiva, Societat Musical Banyeres de Mariola, Ateneu Musical de Cocentaina, entre altres.
bandes dirigides en les pràctiques del curs de direcció de banda de l'Escola Comarcal de la Vall d'Albaida. Respecte a Loreto Belda, encara que moltes que estan així la coneixereu, també anem a presentar-la. Nascuda a Bocairent, és llicenciada en Psicologia per la Universitat de València, màster en Psicologia Clínica i professora adjunta de la Fundació ADEIT de la Universitat de València. És tècnic en prevenció d'addiccions des de l'any 2002. Provinent d'una família extensa de músics, va rebre les primeres nocions de son pare, Francisco Belda. Ofereix el títol de grau professional de música en l'especialitat de piano, amb estudis als conservatoris d'Ontinyent Villena i Conservatori Superior Joaquín Rodrigo de València. Ha ampliat la seva tècnica interpretativa amb les pianistes Mario Monreal i Miguel Ángel Herrán. També s'ha dedicat a l'ensenyament musical a la comarca. És membre activa de la Societat Musical Vila de Bocairent amb la flauta i va exercir de presidenta d'esta banda entre 2007 i 2015. La seva intensa activitat musical es centra en la interpretació, amb nombroses col·laboracions en bandes de música, diversos grups de cambra i acompanyaments habituals, entre ells el nou Orfeó d'Ontinyent. També ha fet incursions en la composició, destacant la cançó de la 25a trobada d'escoles en valencià i els padobles Rosa Rosar i Julgar, encara que la seva principal tasca s'ha centrat en els arranjaments. Esta nit posarà el seu talent i sensibilitat al servei de la Déu, acompanyant el contratenor en este singular recital. Fetes les presentacions, ara sí, rebem un fort aplaudiment a Lluís Belda, contratenor, i a Loreto Belda, piano. A la primera part explorarem el cor i l'ànima de la cançó i l'òpera clàssica i romàntica. Viatjarem de la nostàlgia de la vaga luna de Bellini a l'alegria desbordant de la cançó napolitana amb l'immortal O Sole Mio. A més, gaudirem de la bellesa del lied català amb l'evocació del Pirineu de Martínez Valls i l'elegància del Oi que sapete de Mozart, una joia del classicisme. Així que, sense més, anem a començar. La primera obra que anem a escoltar és Vaga luna che in argenti, de Bellini. És una preciosa cançó que el compositor Bellini, amb text anònim, va dedicar en 1833 a la seva amiga escritora i periodista Giulietta Pecci. Bellini va ser un compositor italià i un dels tres màxims representants de l'era del bel canto de principis del segle XX, juntament amb els compositors italians Rossini i Donizetti. Escoltem Vaga luna che in argenti. Sospir, e te le che me
En segon lloc anem a escoltar O Sole Mio. És una canció napolitana de 1998 amb lletra de Giovanni Capurro i música d'Eduardo Di Capua. La versió original està escrita en napolità i ha estat portada a diferents idiomes al voltant del món i interpretada per un gran nombre d'artistes lírics, com Enrico Caruso, Alfredo Kraus i més modernament Plácido Domingo, Luciano Pavarotti i José Carreras. En tercer lloc escoltarem Evocació al Pirineu, de Rafael Martínez Valls. Evocació al Pirineu forma part de Cançó d'amor i fi de guerra, que és una sarsuela catalana en dos altres que es va estrenar el 16 d'abril de 1926 al Teatre Nou de Barcelona i es va convertir en el primer gran èxit del compositor d'Ontinyent Rafael Martínez Valls. El text és de Lluís Capdevila i Víctor Mora. Creada en plena dictadura del Primo de Rivera, es va titular inicialment Els soldats de l'ideal, però la situació política va fer que el nom no agradara al governador civil, el general, i els autors de la sarsuela van decidir canviar-ne el nom per el que ara el coneixem, Evocació al Pirineu. Ciles victoriae
Continuem el concert amb Vuoi che sapete, de Mozart. És una de les àries més celebrades i apreciades de l'òpera Le nozze di Figaro, de Wolfgang Amadeus Mozart. Esta peça és interpretada per Cherubino, un jove adolescent enamorat de quasi totes les dones de la casa, especialment de la comtessa. Cherubino s'adreça a les dones i els demana que jutgen si el que sent al cor és veritable amor. Esta és l'ària amb la que Luis va participar a l'edició 2025 del programa de televisió La Voz. senza voler, palpito e tremo senza saper, non trovo pace, non te ne dico, mi piace, non è così. Voi che sapete che cos'è amor, ora vedrete se o non errar. Vedrete se o non errar.
Ombra mai fu, de Händel. És l'ària d'obertura de la seva òpera italiana Circe, estrenada en 1738 a Londres. Literalment vol dir mai una ombra va ser. El text és: ombra mai fu di vegetable, cara et amabile, suave piu. Mai una ombra d'un vegetal va ser més estimada i amable, més suau. És una de les melodies més cèlebres i emotives de Händel. Esta ària va ser arranjada per a orquestra i es va fer molt famosa pel seu compte. Per la seva bellesa i solemnitat, sovint se la coneix popularment com el Largo de Händel. Per acabar la primera part, escoltarem Vetro con mio diletto, de Vivaldi. És una ària de l'òpera Il Giustino, estrenada en 1724. La canta el personatge d'Anastasio, l'emperador de Bizanci. L'emperador Anastasio, que acaba de partir per la guerra, canta esta ària d'amor expressant la seva immensa alegria i satisfacció de saber que prompte es retrobarà amb la seva esposa, Ariana. És una de les peces més belles i conegudes del barroc italià. Con mio diletto,
Pero si vos, non fa máis, non fa máis. Si vos farei, con Luis sé que descansaron de la guerra. Vas a tocar yo una xicoteta en cuarta edició, però realment és molt bonica, una peça d'Albéniz. Isaac Albéniz, que era un pianista i compositor català, va viure entre el final del segle XIX i principi del XX. Una cosa que li agradava molt a Albéniz era investigar, arreplegar melodies, ritmes de diferents zones del país, d'Espanya. I anava col·locant-les en les seves obres pianístiques o sinfòniques com a manera de dignificar-les o internacionalitzar-les. Podeu sentir d'ell la suite Ibèria, la suite espanyola, i veureu com detecteu, a part dels títols, que són molt evidents, detecteu melodies i ritmes de diferents llocs. Jo vaig a tocar ara un tango de la suite Espanya, però veureu que a pesar de dir-se tango, el ritme vos sonarà més a una habanera, de tan, vos sonarà més això. Però realment el ritme original del tango dels tanguillos era això. Això està escrit abans de que el tango argentí, que tenim ara en el cap, el tango de Buenos Aires, serà tan popular. Així que si vos pareix, mentre descansa el mig, el tango d'Isaac Albéniz. Després d'aquest xicotet intermedi, reprenem la segona part que ens portarà a les grans àries i a la música sacra que havíem comentat. Revisitem el barroc amb les àries de Händel, Ombra mai fu, Lascia ch'io pianga i de Vivaldi, Vedrò con mio diretto. També seran presents el classicisme de Caro mio ben, la passió de la sarsuela amb Noche hermosa i la devoció del Panis Angelicus de Frank. Culminarem amb l'Ave Maria de Gómez. Per tant, demanem la presència de Loreto Belda i del Lluís Belda. Caro mio ben. Esta és una de les àrees més estimades i interpretades de tot el repertori vocal clàssic italià. Representa la transició del barroc a l'estil clàssic.
La melodia és pura, sense grans floritures ni ornaments complexes, el que permet que l'expressió del sentiment siga el focus principal. Caro mio ben, és la definició de l'elegància clàssica aplicada al sentiment, una expressió directa i inigualable del dolor per l'amor. L'Askia Chiopiano és, sense cap mena de dubte, una de les peces més cèlebres del compositor George Friedrich Händel, que ja havíem nomenat a més amb Ombra mai flu. La versió més famosa prové de l'òpera Rinaldi, estrenada a Londres 1711. La canta el personatge d'Almirene, la filla del general cristià Goffredo, que està retinguda presonera per Armida. La lletra comença dient: deixa'm plorar, la meua plor el sol, i qui sospira, la llibertat.
Panis Angelicus. En Panis Angelicus ens movem del barroc i el classicisme italià al romanticisme francès i a la música sacra. El text de Panis Angelicus no és de Frank, sinó del teòleg i filòsof medieval Sant Tomàs d'Aquino. Forma part d'un himne llatí molt més llarg anomenat Sacris Solemnis, que Santo Tomàs va escriure per a la festa del Corpus Christi. Panis Angelicus literalment significa pa angèlic. Jo l'Eucaristia, el pa de la comunió, que simbòlicament es converteix en el cor de Crist. Noche Hermosa, de Pablo Solorzano. Noche Hermosa és una peça que ens porta a un gènere completament diferent als que hem vist abans. La sarsuela espanyola. L'autor, Pablo Solorzano, va ser un dels grans mestres de la sarsuela del segle XX. La romança és una de les peces més conegudes de la sarsuela Katiuska, la mujer rosa. La canta la protagonista, Katiuska, una jove russa infeliçment enamorada. Katiuska canta esta romança en un moment de gran solitud i angoixa. Ben entrada la nit, ella canta la bellesa de la nit ucraïnesa i el seu amor prohibit pel comissari roig, Pedro Estakov. Repite
Himn a la Nuit. Esta peça és molt interessant, ja que el títol Himn a la Nuit pot fer referència a dues obres diferents, encara que una és molt més coneguda avui en dia per una pel·lícula. La versió més popularitzada actualment és un arranjament que es va fer molt conegut per la seva aparició a la banda sonora de la pel·lícula francesa coneguda a Espanya com Los Chicos del Coro. La música original de Rameau, La Nuit, que és la font de la melodia, forma part de l'escena on es juga la deessa de la casta, Diana. És un exemple de la seva brillant música d'òpera barroca. Ave Maria de William Gomez. Per arribar a la fi del concert, ens movem a una peça de música sacra contemporània, que, tot i no ser tan antiga com les anteriors, és molt popular en el repertori vocal modern. William Gomez va viure entre 1939 i l'any 2000. A diferència dels compositors que hem vist anteriorment, Gomez va ser un compositor i guitarrista contemporani nascut a Venezuela. La que escoltarem és una de les Aves Maries més boniques i per a molts oients representa un descobriment emocionant en comparació a les versions més clàssiques.
eres tú entre todas las mujeres. Bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ave María, llena, llena eres de gracia. Bendita eres tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa, Santa María, Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ave María, llena, llena eres de gracia. Bendita eres tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa, Santa María, Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Tenéis por poner nada. Además que es sobre el mío, una nacionalidad agradecendo sobre el mío, quizás no es fácil de cantar, ¿vale? Hay moltes gràcies. Gràcies. Continuem. Per la cosa, la giornata felice.
Simplement per acabar, reiterar l'agraïment a la parròquia i a les mares carmelites descalces per estar avui així i, com no, als nostres dos artistes, a Loreto Belda Pérez i a Luis Belda Cerdà, per oferir-nos aquest viatge musical tan ric i ple d'emocions. Dir-los també que la pròxima actuació de Luis serà el concert de Santa Cecília i Nadal a Penàguila, on cantarà com a solista junt a la banda d'esta localitat el 13 de desembre a les 8 de l'església parroquial de Penàguila. Moltes gràcies també per la seva presència, la seva assistència, sempre és el millor regal per a celebrar junts Santa Cecília amb la Societat Musical Vila de Bocairent. Moltes gràcies, bona nit. Retorna a presencia de Loreto y de Luis, por favor, que seguimos detalles para Loreto y Luis. Bravo!